qui s'anima a plantar patates des del balcó? En aquest vídeo us explicaré els primers passos a seguir i veureu que és molt fàcil. Doncs bé, per començar agafem el test que tenim preparat i ens assegurem que tingui els forats de drenatge a sota. L'omplim de terra més o menys per la meitat i agafarem la patata, que tingui uns grills ben macos, la tallem en trossos i simplement la dipositem a dins i la tapem amb més terra. Al cap d'una setmana ja comença a créixer. Les meves han crescut molt ràpid. Aquí veieu un altre exemple, i això d'omplir-ho fins a la meitat és perquè quan la planta comenci a créixer més, la tija s'allargui, el que farem és tapar aquella tija perquè puguin sortir més arrels i surtin més patates. Però tot això jo ho estic fent ara, així que aniré gravant a mesura que vagi creixent la patatera. I per acabar, us vull ensenyar una cosa. Si voleu saber què és aquest experiment que estic fent, poseu-me al comentari, que ho gravaré més endavant.